La detenció del ciutadà Nureddin és una prova més que estem en un estat que no respecta les normes més bàsiques del dret. No podem acceptar que una persona, pel fet de ser militant actiu per la causa catalana, l'Estat s'inventin acusacions que no s'aguanten sense aportar proves i directament decretar la seva expulsió. No podem acceptar una situació com aquesta. Prou d'abusar ja del poder i nosaltres no podem acceptar que es detingui i s'expulsi una persona simplement perquè està col·laborant, està participant de manera activa per la independència de Catalunya. Participar activament en treballar per la independència de Catalunya no amenaça la seguretat de l'Estat. No és un assumpte de seguretat nacional. És un tema polític, però en cap manera es pot considerar un assumpte de seguretat nacional.